Els ingredients són un de Philadelphia gran, 3 ous, 3 iogurts, 3 cucharades de farina, 9 cucharades de sucre, un sobre de llevat, un got de llet. El procediment és: per començar, agafem un bol i hi batem els 3 ous i els reservem. Seguidament, en un altre bol més gran, barregem el formatge, els iogurts, la farina, el sucre, el llevat, i el raig de llet fins que quedi una massa ben homogènia. ara és el moment en què afegim a la massa els ous batuts i tornem a barrejar fins que quedin tots integrats. Finalment, aboquem la massa sobre un motlle de pastís, prèviament untem amb mantega. Hem de coure a 180 uns 25-30 minuts. Quan es compleixi el temps de forn, pugem el pastís amb un escuradents per comprovar que està cuit i el refredem. Els ingredients són Un de Philadelphia gran, 3 ous, 3 iogurts, 3 cucharades de farina, 9 cucharades de sucre, un sobre de llevat, un got de llet.